Hola a tots i totes. Qui sou? Soc la León. Com et dius? Naya, I qui som? de Nova Zelanda. León, què has fet per Carnaval? Una faldilla. Una faldilla. Una faldilla. Una camiseta. Una cinta. Una carrona. Naya, com hem fet la cinta de Maoris? Negra, mamell, negra, mamell. León, de quin color és la faldilla? Negra, mamell. Negra, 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 mamell. Negre, blanc, negre, blanc, negre, blanc, negre, blanc. Negre, blanc, negre, blanc. León, què hem estampat? Camisa. Una camisa. Camisa. Naya, de quin color és la samarreta? Negre, vermell, blanc. Negre, vermell, blanc. Molt bé, ensenyeu la vostra disfressa. Adeu, adeu. Hola, sóc el Do. I jo l'Anaïs. I anem a I4. De què us vau disfressar de Carnaval? Mexicans i mexicanes. I portava un barret molt gran. De quin color era el barret? Bé, I què portàveu a de collaret? jo barretes. I jo una bandera de Mèxic. Durant la setmana de Carnaval, de què ens vam disfressar a l'escola? Pixam. Gats. I d'esport. I un dia vam anar disfressats del que volíem. De què es va disfressar l'Anaïs? Veterinària. I el Noah? D'avió. I el dia que vam anar de mexicans i mexicanes vam sortir al carrer i què vam fer? Un avió. Una avió. La rua de Carnaval. I què vam fer? Música. Calla. Ballar. Saludar. Perquè qui ens va venir a veure? Los papás. I la- Papas. I mamas. Molt bé. Gràcies, adeu! Gràcies, adeu. Soc la Valentina d'I5 i som la classe d'I5 d'Austràlia. I un dia al col·le vam anar en pijama. En Carnaval. Hola, jo sóc l'Ailen i vam fer un barret de canguri i el vam pintar amb esponja i li vam ficar gomets i vam anar a la rua i vam ballar. I també havíem fet 2 voltes. Adeu! Bon dia, jo sóc la Maia. Bon dia, jo sóc l'Olivia. Avui us parlarem de com fem educació física. Cada dilluns i cada dijous fem educació física. Els mestres que tenim són la Lola i el Martí. La majoria de dies fem educació física al gimnàs, però a vegades fem educació física a la pista o al rocòdrom. Ara us direm uns jocs que fem educació física. Mataconís, l'aranya triple, el joc de la Coca-Cola i el tomacat. Adeu! Adeu!
Bon dia, som l'Eliana i la Tenma a la classe de segon. Avui us volem parlar sobre l'educació artística. Aquest curs els nens i nenes del primer i segon hem començat un nou projecte d'educació artística. Ara fem la música i la plàstica tot junt. La Rosa és la nostra mestra i ens ensenya coses molt divertides. A més, ja hem construït la muralla de la Pau. Vam aprendre a nedar amb banyador, I hem après nous instruments. nous jocs musicals, pintors. Ara estem aprenent la dansa de l'astronauta per dansar ara que ja és abril. Ja tenim ganes d'anar-hi. Fins aviat! Bon dia! Som el Luca i el Marc. Durant el mes de gener i part de febrer ha vingut un estudiant de magisteri a fer pràctiques. Es diu Guillem. En Guillem observava amb atenció a les profes per aprendre. També ajudava els alumnes amb els seus treballs. A més, va fer alguna classe preparant ell les activitats i materials per l'aula. Per acabar, en Guillem va fer una classe que als alumnes de tercer li va agradar per conèixer-nos millor entre nens i nenes. La classe de tercer va quedar molt agraïda que hagi triat l'Escola Agnès de Sitges per fer les seves pràctiques. Això és tot. Fins la propera! Hola Agnès, som la classe de quarta i us venia a parlar de com preparem el carnaval aquí a l'escola. Al mes de febrer vam preparar unes disfresses. Hi havia 4 consignes que es les van assignar el divendres 2 de febrer. El dilluns vam anar d'elegants. El dimarts vam saltar del jeep en el pijama posat. El dimecres vam anar amb roba esportiva. I el dijous vam anar al gimnàs vestits de romans i romanes. Vam recibir el Carnestoltes. Va ser molt divertit. Fins a la propera! Adeu! Hola, bon dia, jo soc l'Olivia. Hola, jo sóc en Quim. Som alumnes de quart B. Avui us parlarem de les conferències que estem fent. Fer conferències és una activitat típica de l'Agnès que fem cada any. El 22 de gener va ser la primera conferència i són molt interessants. Participen totes les persones de la classe. Cadascú escull el tema, fem un treball de preparació i l'estudiem molt per després exposar-lo als companys. Per acompanyar les explicacions, elaborem distints tipus de materials, presentacions, materials, activitats per als companys, etc. Després fem un treball individualment i afegim observacions que després li donem al conferenciant. Al principi estem nerviosos, però si el tema el tenim ben preparat, ens surt força bé. Esperem que us hagi agradat. Adeu! Hola, soc l'Ona. I jo la Berta. Som la classe de 5è i avui us parlarem sobre el projecte d'emprenedoria. Aquest projecte es tracta de fer productes i vendre's. Els diners que recaptem, per una part els hi donarem a 2 ONGs i l'altra part a les colònies de 6è. Per triar les 2 ONGs a les que li donaríem aquesta part dels diners, vam haver de votar tota la classe i vam decidir donar-li a la gent que tingui esquizofrènia. En aquest cas, li volem donar a 2 ONGs, que són Locomotora 21 i AFA-MMG, que vol dir Associació de Familiars Afectats per Malalties Mentals del Garraf. Aquests productes també es van decidir entre tota la classe, que són bosses texanes i torretes. Vam haver de triar un president perquè ens dirigís, un secretari perquè prengués nota de tot el que fem i un tresorer perquè controli els diners. El president, el secretari i el tresorer vam anar a constituir la nostra cooperativa a l'OAC, que és l'Oficina d'Atenció al Ciutadà. Aquest projecte ens ajuda a treballar en equip. Ens agrada molt i treballem tots per igual. Farem un sopar benèfic per recaptar més diners. En aquest sopar els cambrers serem nosaltres. Ens agrada molt aquest projecte. I ens ho passem molt bé. Adeu!
Som l'Emer i el Martí, i el dia 26 del mes passat, les classes de 5è i 6è vam anar d'excursió a l'Ermita de la Trinitat. Vam fer aquesta excursió perquè d'aquesta manera podem conèixer millor la zona on vivim, la comarca del Garraf. Ens van acompanyar alguns mestres de l'escola i també alguns membres del Centre d'Excursionistes de Sitges. Ens van fer de guies. Ens van ensenyar alguns espais del parc natural, com per exemple la cabana de pedra seca o la cisterna. Vam caminar un llarg trajecte per les muntanyes fins a arribar a l'ermita on vam dinar. En conclusió, ens vam divertir molt i vam aprendre moltes coses sobre el Garraf, encara que vam acabar molt cansats. Gràcies per la vostra atenció. Fins a la propera!